El pare i la mare d'en Nico i la Clea van arribar al replà de casa i es van esverar pel xivarri que brollava del seu pis. Hi van entrar ràpidament i van anar de pet cap al menjador. Allà ballaven i cantaven els seus fills amb la Laia, la seva cangur, davant d'un telèfon que emetia l'escena en directe. «Comparteix el nostre super repte viral? Fes-hi m'agrada i participa-hi», deia la Laia. «Però què feu, nens?», va dir la mare. «Què és aquesta cridòria?», va demanar el pare. «Serem finfluencers», va respondre en Nico. «Vol dir influencers», va precisar la Laia. «Gravem un vídeo per ser estrelles a internet», va exclamar la Clea. La Laia ja és gran i de tant en tant penja alguna foto o algun vídeo divertit a les xarxes socials, però el pare i la mare d'en Nico i la Clea no volen que els seus fills, que encara són petits, publiquin la seva imatge a la xarxa. Per canalitzar la creativitat de la canalla, el pare i la mare d'en Nico i la Clea i el pare i la mare de la Laia han fet de jurat en un concurs de talents, de moment lluny d'internet. Tots han après que penjar una imatge o un vídeo a internet pot significar perdre'n el control.